perquè sobretot és molt àgil. Quan salta damunt meua, quan la veig, després d'un bon rato, i mira, n'hi ha molts. També ens van deixar assessorar i bueno, estàvem buscant per ahir algun gos que vindrà bé i el vam trobar a Buffy. M'agradava molt com era la seva forma, també era perquè molt tranquil·la, era molt bonica i mira. Se porta molt bé, és molt anel, un poc nervioseta, però bueno, m'agrada molt com és. El primer moment que me va encantar va ser quan la vam adoptar i bueno, me vas posar supercontenta. Un dia vam anar a aquesta tranera per a veure algun mosset que podríem adoptar per a la caseta de mon iaio i tots estaven super nerviosos en ganes de que l'adoptaren i Buffy estava sentat super calmat, esperant-nos i la vam voler agarrar. Un poc fàcil que s'adaptarà perquè el meu iaio li va construir un tancaet i perquè poguera menjar-se lliurement i a voltes també va a la traguem perquè corre un poc, però encara que la soltem no s'escapa, sempre sembla amb vosaltres, sempre està proper. I quan està així, està en tot el pati, en formes de pa, i la traguem també a passejar. I una anècdota molt graciosa és que la policia se la va trobar perduda en Bocairent i ara viu en Bocairent. M'agradaré molt anar a aquesta cadena i adoptar-se un gosset, tindre una família i tal.